En aquest Batalletes tornem a assistir a la transformació de tres espais molt importants al nostre poble: la plaça de l'Església, la plaça Francesc Macià i la plaça Joan Alsina. Al juny de 1998, Cardeu estrenava una transformació que ha canviat la seva història: la plaça de l'Església perdia els cotxes. Les llombardes transformaven aquest espai, que abans era de pas per als vehicles, en un lloc per fer cafès i petar la xerrada. Però no us penseu que aquest canvi va ser plàcid. També recordarem les polèmiques amb els veïns i comerciants. En el primer bloc d'aquest informatiu parlarem d'obres que ja s'han inaugurat, obres que s'haurien d'haver inaugurat però no estan acabades, obres que tant de bo ja estiguessin inaugurades i obres que tant de bo no haguem d'inaugurar mai. Si no heu entès res d'aquest jeroglífic, paciència, perquè al llarg d'aquest informatiu l'anirem desxifrant. I comencem pel principi. El dimecres, dia de Sant Joan, es va inaugurar la nova plaça del centre amb sardanes, animació infantil i jazz. El dia de Sant Joan es va inaugurar oficialment la nova plaça de l'Església de Cardedeu. Aprofitant que dimecres era festiu, es va programar una tarda plena d'activitats dirigides a tothom, perquè grans i petits poguessin disfrutar del nou espai, que després de fortes i diverses polèmiques ja ha quedat enllestit. A 6:15 de la tarda, la Cobla Juvenívola de Sabadell va iniciar els actes amb una audició de sardanes, que va ser seguida per un grup de balladors. Els sardanistes van ser els primers a experimentar la sensació de ballar damunt les noves llambordes que ara ocupen el terra del centre de la vila. A mida que anava passant l'hora de la migdiada, la plaça s'anava omplint de públic que assistia en curiositat a la inauguració. Alguns preferien seure i gaudir de l'espectacle a distància. D'altres ho van aprofitar per comentar el nou aspecte d'aquest lloc, i molts es van decidir a participar a les activitats programades. Sobretot els més petits, que a partir de 6:15 van estar acompanyats pel grup La Tarantela de Barcelona. Aquest grup d'animació va continuar amb el ball, però d'un altre estil aquesta vegada. I així petits i grans van formar petites rodes de ball, seguint la música de l'escenari. Alguns, però, és clar, preferien descansar i provar la duresa del nou terra de la plaça. La festa va continuar amb aquest llarg tren humà, carregat de persones, que va recórrer el nou espai entremig de la gent, observant tots els racons. Més tard, els més valents intentaven passar per sota la corda, però és clar, no tots ho aconseguien. Les activitats infantils van deixar la plaça plena de confetis de tots colors, una llaminadura massa temptadora perquè nens i nenes es resistissin a omplir-se les butxaques de paperets o fer-los servir per llançar-los a l'aire. La festa va continuar amb la música del grup australià The Singles, que va oferir un concert de jazz al més alt nivell. L'alcaldessa Cristina Viader va fer un parèntesi en la celebració lúdica de la inauguració per dir davant de la gent que es va plegar a la festa que aquesta nova plaça volia esdevenir un nou lloc de trobada de tots els cardedeuencs. Viader va dir que la plaça no era només una plaça pels veïns de la zona, sinó que n'han de gaudir tot el poble de Cardedeu i tots els seus vilatans. Sense defugir la polèmica que ha aixecat aquesta plaça entre alguns veïns i comerciants, va assenyalar que era una proposta arriscada, però reflexionada, perquè responia a una manera d'entendre el poble. L'alcaldessa també va dir que Cardedeu ha de mantenir l'esperit de poble i va oferir diàleg a tots els sectors de la vila per construir plegats un Cardedeu per a tothom. Un cop fet el discurs, es va fer la tallada de cinta, tal com es fa en tota inauguració que s'ho valgui, però amb un toc d'originalitat. Si bé la intenció de fer anar la cinta de punta a punta de la plaça no va donar bon resultat, el que sí que va agradar molt a la gent va ser la possibilitat de quedar-se amb un tros de la cinta d'inauguració. D'aquesta manera, molts cardedeuencs van agafar les tisores i, com si fos el mur de Berlín, es van endur un trosset de la plaça cap a casa. Mai se sap si d'aquí a uns anys els en pagaran tresors. La festa va continuar amb el jazz Dixieland de The Swingles, que van aconseguir mantenir quòrum fins al final, malgrat la televisió, no la nostra, sinó la del futbol. I mentre la música acompanyava el dia que s'apagava, una nova llum s'encenia al poble. La llum dels nous fanals de la plaça. Els de terra, que ens han d'il·luminar el camí, i els verticals, que ho volen il·luminar tot, menys l'interior de les cases. Per això estan tapats per la part superior. També la façana de l'església ha guanyat amb llum amb els dos focus que la il·luminen. La nit, doncs, va tancar la inauguració de la nova plaça del centre de Cardedeu, un espai de poble i per al poble.
El diumenge, després de la inauguració, vam aprofitar per fer una volta amb les nostres càmeres i preguntar als vianants, la majoria dels quals sortia de missa, què els sembla aquesta plaça acabada d'estrenar. Què en pensa de com ha quedat la plaça? Bien, veo que está bien, sí. Li agrada? Sí. I vostè? Sembla que han trigat massa, no?, per fer-la. Això és el que he trobat, que sembla que han trigat massa, només que això. Però ha quedat bastant bé. Sí, està bé. Sí, porque sobre todo como está la iglesia, le han dado una tranquilidad más grande y así no interrumpen tanto el recogimiento que tiene que haber. Y han tenido mucha delicadeza y estética en dejar las cosas muy bien puestas. Ah, pues estupendo. A mí me agradan las cosas rústicas y ha quedado muy maca. Muy maca, sí, sí. ¿Y a usted? No, también, también. Porque al menos la gente cuando surten de misa pueden estar más... No han d'estar tan dependents del cotxe, dels que pugen i baixen, estàs més tranquil pel rato que estàs aquí. No, no, a mi m'agrada força. Sí, sí. No està mal, és un poble, està neta, tenim aquestes seguins, què més podem demanar? Sí, m'agrada, ho trobo més tranquil i sobretot quan vas amb nens va molt bé. I a vostè, li agrada com ha quedat la plaça? Estèticament o funcionalment? Home, estèticament no està malament, encara que jo hagués posat més bancs i més flor, més arbre, clar, potser això és ja... Perquè ara jo crec que manca una miqueta d'ombra. I funcionalment encara està per veure. O sigui, ara per ara no sé si serà gaire útil, però encara està per veure, trobo. Sí, m'agrada, però és quan l'estàvem fent les comunions no van quedar bé, perquè hi havia les obres, però queden molt bé. I m'agrada molt. Molt, molt maca, molt. No m'ho pensava que quedés tan bé. Què és el que més li agrada? Mira, tot el que han fet aquí, per mi està estupendo. Estupendo, i a la dintre també em va agradar. Ja està. I a tu t'agrada com ha quedat la plaça? Sí. Per què? Perquè sortiràs a la tele. No sé. És alguna coseta, va. No sé. I a vostè, li agrada com ha quedat la plaça? M'ha agradat també tot. Aquesta plaça ha quedat molt bé. Sí. Què és el que més li agrada? Doncs miri, les festes que fan, per la joventut, per tots. Molt bé, Sí, sí, ha quedat molt maca i ara pot passar la gent i escrius, jugar aquí i tal i igual. Què és el que més li agrada? De la plaça? El poder passejar sense cotxes, tranquil·lament, sense dificultats i no... Està preocupant que si els cotxes passen i els nens. Per què? Per què t'agrada? Perquè sempre vaig amb la moto. Aquest mes de juny a Cardedeu es batallava per una altra obra, la Variant, una carretera que traiés trànsit a l'Avinguda Rei en Jaume. I no deixem el tema urbanístic, perquè la plataforma Carretera no Avinguda sí continua fent talls de carretera per pressionar la Generalitat, responsable de la construcció de la Variant. Els responsables ja han anunciat que continuaran fent talls mentre no es construeixi aquesta via que ha de descongestionar el trànsit de la carretera C-251 al seu pas pel poble. Una vegada més, l'Avinguda Rei en Jaume es va tallar diumenge a la tarda. El motiu és la reivindicació d'aquesta via com un espai i un carrer pel poble, per tal que deixis de ser la via comarcal de més trànsit per dins d'una població i de bona part de Catalunya, i la demanda de la construcció d'una variant. La plataforma per la Variant va organitzar l'acte de protesta intentant que fos una passejada lúdica i festiva, on hi van participar unes 200 persones. L'speaker d'aquesta associació va dedicar la coneguda cançó Paraules d'amor de Joan Manuel Serrat al conseller Macias per tal que incloguin el pressupost de 1999 i per tràmit d'urgència la partida pressupostària per la construcció de la Variant. Quan la manifestació passava per davant del casal d'avis on es feia el tradicional ball de diumenge a la tarda, els avis es van apropar a la reixa donant el seu suport als concentrats. A l'alçada de la plaça de la Creu es va crear una lleugera situació de tensió dels conductors que estaven obligats a aturar-se. Molts varen aprofitar per colar-se per sobre la plaça fent omissió dels senyals de circulació i el gruix dels manifestants es va col·locar a l'entrada del pont per tal d'impedir la circulació dels cotxes en les dues direccions. Tant la policia municipal com la Guàrdia Civil
varen estar presents en tota la manifestació per tal de reconduir el trànsit i o aturar-lo. Després d'aquesta aturada, els concentrats varen girar cua i tot passejant van arribar a la cruïlla de la carretera de Dosrius i Cànoves per celebrar la jornada reivindicativa amb un tall de coca i un glob de vi bo. Tot i l'ambient de festa que s'hi respirava, sembla ser que no serà l'última tallada de carretera organitzada per la Plataforma per la Variant. I una altra plaça emblemàtica del poble, la plaça de l'Estrella o la plaça d'en Comas, tal com se la coneix. Doncs es diu oficialment plaça de Francesc Macià i es va inaugurar el 1991, obra de l'exalcalde Ramon Comas. Una altra plaça que no s'escapava de controvèrsies. Hola, bona nit. Comencem el cardeu informatiu i comencem amb el, com sempre, fent un repàs de l'actualitat informativa del cap de setmana a la nostra vila. Sens dubte, aquest cap de setmana l'actualitat es centra en la inauguració de dues places, la plaça Francesc Macià i també la plaça Joan Alsina, al barri de l'Estalvi. Una inauguració que es va desenvolupar amb tota normalitat. El que passa és que en la inauguració del monument que hi ha a la plaça Francesc Macià hi ha hagut polèmica. Els regidors d'Esquerra Republicana de Catalunya no van assistir a l'acte i sí que hi va assistir el cap de l'oposició socialista, Ferran Maisan, però el grup socialista de l'Ajuntament de Cardeu ha fet pública una nota en la crítica al mètode utilitzat per tal de designar el monument que en aquests moments hi ha instal·lat a l'Avinguda Francesc Macià. Tot i així, ara us fem un recorregut horari per aquestes inauguracions que van començar, com podreu veure, als voltants del migdia i que van acabar doncs, al voltant de les dues de la tarda, gairebé dues hores d'inauguració de dues places que canvien la fisonomia urbana de Cardedeu. L'intensa jornada d'inauguracions va començar als vols del migdia. El seguici, presidit pel conseller de Governació Josep Gomis i la resta d'autoritats, es va adreçar cap a la plaça Francesc Macià. Una nova plaça amb un monument que ha aixecat polèmica. Els regidors d'Esquerra Republicana de Catalunya a l'Ajuntament de Cardedeu no van assistir a l'acte d'inauguració. Per Esquerra Republicana, la manera en què va ser adjudicada l'obra no va ser la correcta. A l'acte sí que hi va assistir el cap de l'oposició socialista, Ferran Baizan. Durant l'acte i en el primer Parlament s'hi va referir a aquesta polèmica el regidor de Cultura, Rafael Masó. El disseny de la plaça i del monument ha d'ocórrer el que sempre succeeix, que és impossible que tots hi estiguem d'acord. El nostre monument respon a una maqueta de l'artesà Pasqual i la seva realització per ell mateix, per en Valls, les rajoles són d'en Pepe Castells i el rostre d'en Macià. I les idees i treballs de coordinació i de realització els devem al nostre alcalde, senyor Comas. Després de Rafael Masó hi va prendre la paraula l'alcalde Ramon Comas. Comas es va referir a la reforma urbanística de la plaça. Tots sabeu que a Cardedeu aquesta reforma que ha portat a fer aquesta plaça ens convenia de necessitat. No era ja només la realització del somni o dels projectes del senyor Raspall, l'il·lustre arquitecte modernista que va ser arquitecte municipal de Cardedeu molts anys. Ell ja ho tenia projectat més o menys tal com ho hem fet. Ara ha arribat el moment de poder-ho fer, mercès en gran part a l'ajuda del Pla d'Obres i Serveis de la Generalitat de l'any passat. Això ha sigut possible i em fa l'efecte que tots som conscients de que ha sigut una gran millora per Cardedeu. Ramon Comas també va glosar la figura de Francesc Macià. I Cardedeu li ha volgut donar el nom del president Macià, perquè el president Macià és entranyable per Cardedeu, és entranyable per tots nosaltres. Els seus principis de catalanitat encara avui són vius, encara avui els seguim tots. En el monument a la plaça de Catalunya inaugurat el dia de Nadal, ho diu molt clarament el que ell volia per Catalunya. Una Catalunya justa, una Catalunya lliure, una Catalunya floreixent i una Catalunya també heroica. Thank you.
I per últim ja la història de la remodelació de la plaça Joan Alsina, un projecte d'urbanització, obra de l'arquitecte Manel Raspall. Després de la inauguració de la plaça de Francesc Macià, subvencionada pel govern català, el seguici va anar cap a la plaça de Joan Alsina, aquesta subvencionada per la Diputació de Barcelona. Ramon Comas va donar una autèntica lliçó d'història de Cardedeu. Aquest, com sabem tots, és un barri nou. Un barri nou de Cardedeu, però que ja molt antic, perquè ja fa molts anys que existeix. El conegut historiador local, el farmacèutic i polifacètic senyor Tomàs Balvei, home, entre les seves qualitats, la de progressista també en aquell temps, comprengué que el poble, ja fa més de 80 anys, havia de créixer i predicar amb l'exemple, donant facilitats per edificar les seves finques. I així va néixer un petit barri mal comunicat amb el casc antic, però que a la llarga s'ha convertit en la populosa barriada de l'Estalvi, nom que posà el senyor Balvei a un dels primers carrers per ell projectats. El senyor Raspall, l'arquitecte modernista, de fama avui dia, direm internacional, perquè és un dels grans arquitectes modernistes que ha tingut Catalunya, posar ordre a l'urbanisme d'aquesta zona i concebir aquesta plaça, aprofitant uns terrenys d'un antic cementiri. Els projectes foren més o menys modificats després de la guerra i fins a la dècada dels 60 no s'urbanitzà definitivament la plaça. Després vingué el boom de l'edificació i aquesta plaça esdevingué el centre neuràlgic d'aquest barri populós. Era una gran plaça, una gran extensió de terreny i res més, però complia el seu objectiu de cara a la convivència de tots els ciutadans. Moltes vegades s'havia parlat d'urbanitzar-la interiorment i tothom hi volia la seva, fins que arribà el moment de plantejar-ho en sèrio, confiant el projecte al jove arquitecte municipal i cardedeuenc, en Pau García dos Santos, que precisament li ha sigut impossible estar entre nosaltres per compromisos contrets ja fa temps. Però, com deia, la plaça és molt extensa i el pressupost pujava molts diners i en aquest punt és quan la Diputació feu la balança per subvencionar-nos una part i poder-la realitzar. El seu import en pressupost era de prop de 30 milions de pessetes i la Diputació ens l'ha subvencionada amb 14 milions, o amb 12 o 14 milions, 14 em sembla. I així hem pogut veure realitzada aquesta obra. Obra que, com sempre, ha tingut els seus detractors, però que finalment s'ha imposat per les seves qualitats. En Pau, l'arquitecte, procurà des del primer moment que aquesta plaça quedés al marge de la circulació, que fos variada en la seva estructura, perquè dintre d'ella s'hi trobi bé tothom. Els infants i la mainada que juguen, els joves que festegen, els que organitzen festes i xerinola, els grans que paren el sol o els que paren la fresca a l'estiu. Tots s'hi troben bé i aquest era l'objectiu que es perseguia i que jo crec que s'ha aconseguit plenament. Hauríem volgut també fer-hi quelcom commemoratiu a la memòria del senyor Joan Alsina, alcalde que fou de Cardedeu i que se li posà el nom després de la seva mort. Perquè nosaltres som partidaris d'homenatjar i servar la memòria dels grans homes del país, com dèiem fa poc a l'inaugurar la plaça president. Però principalment volem homenatjar a la gent de casa nostra, els que han treballat pel poble per fer-lo cada dia millor en tots els aspectes. I aquest alcalde, el senyor Joan Alsina Massip, és de tots el que més ha fet per Cardedeu. Abans d'ell, Cardedeu era un poblet petit i pobre com havia estat infinitat de segles. Després d'ell, al cap de 10 anys de ser alcalde, el transformà de dalt a baix, construir carrers i places, clavegueres, serveis de tota mena, el parc municipal, el cementiri nou, amb una paraula, amb l'ajuda del senyor Raspall, configurar a grans trets el Cardedeu actual. Per això té merescuda aquesta plaça, que és precisament la més important del poble. Perquè ell mateix no volgué que se li posés el nom de la plaça de Sant Joan, que és la plaça que hi ha a l'Ajuntament. Aquella plaça sí que l'havia, almenys, engrandida ell, tirant a terra moltes cases que hi havia per allà antigues. Però, aprofitant, és una anècdota curiosa, que aprofitant un viatge a Amèrica del senyor Alsina que tenia
que tenía intereses allá y anaba muchas vegades, doncs la corporación de la época le va a posar el nombre a la plaza de San Juan. Y cuando él va a tornar del viatge, lo primero que va a hacer va ser fer-la treure, fer-ho treure. De manera que no va a voler mai cap nom d'ell, fins que una vegada mort, l'Ajuntament de l'època, doncs li va donar el nom a aquesta plaça que feia poc que es havia urbanitzat. L'exemple del senyor Alsina l'hem de tenir present tots els cardenovencs, independentment dels partits polítics que ja en aquella època ja hi eren i que també es discutien entre ells.